Hola, benvingudes a aquesta nova edició de 3 dies, 3 directes. Aquest mes d'octubre celebrem la campanya Time to Move de la xarxa Eurodesk i un cop més hem preparat 3 directes per difondre programes de mobilitat internacional. Comptarem amb 3 joves de la comarca que ens explicaran les seves experiències en diferents programes de mobilitat internacional. Ahir vam tenir l'Emma Sánchez de la Vall de Bianya, que aquest estiu ha participat en un camp de treball internacional de menors a Itàlia. Avui tenim la Míriam Berni, una jove d'Olot, que està fent un Erasmus universitari a Berlín. I demà, per acabar, tindrem la Maya Bea, una jove d'Olot que ha fet un voluntariat col·laboratiu a Finlàndia aquest estiu. Recordar-vos que durant els directes, si algú té preguntes, les podeu llançar dins del xat i les respondrem al final de la conversa. I si no, recordar-vos que també des de joventut tenim una tècnica referent en mobilitat internacional, que som part de la xarxa Eurodesk, i ens podeu fer arribar les vostres consultes o preguntes també a través de les nostres xarxes socials o a través de l'Instagram de Garrotxa Jove. Convidem, doncs, a la Míriam per poder començar aquest directe. Sabem que estem aquí al Garrotxa Jove fent 3 lives, 3 directes sobre mobilitat internacional. Avui tenim a la Míriam, una jove d'Olot que està fent un Erasmus universitari a Berlín i ens explicarà la seva experiència de com li està anant. Esperem 2 segons que es connecti. A veure si ens arriba. Mentrestant, també donem temps a que tothom que estigui interessat es pugui anar connectant. Bona tarda a tothom. Hola, Míriam, no sé si ens sents. Míriam, estàs per aquí? Esperem 2 segons. Us convidem també a connectar-vos demà. També dir-vos que la conversa que vam tenir ahir amb l'Emma Sánchez està penjada. La podreu trobar per si voleu recuperar tota la seva experiència i per si hi ha algun jove que s'anima a poder fer programes de mobilitat internacional. Sembla que tenim problemes de connexió. Hola, Míriam, ara veig que ens escrius. Ens pots sentir? A veure, un segon, Míriam. Val, em sembla que ara podrem... Val. A veure, Míriam. Em diria que ara, en 2 segons, estarem connectats. Hola. Hola, Míriam. Ara sí, bona tarda. No et veig, eh? No sé, o sigui, tinc bona connexió, però no... Val, a veure, un segon. No em veus. No. Nosaltres sí que et veiem, Míriam. Val. Sí, nosaltres sí que t'estem veient. Et sentim molt fluixeta. No sé la resta de persones que esteu connectades, a veure si sentiu també la Míriam fluixa. Sí? Comencem. Si no, recordar-vos això, que podeu fer preguntes, podeu fer comentaris aquí en el xat i anirem responent. Val? Míriam, primer de tot, ens agradaria veure si et pots presentar una mica. Com et dius, Míriam, ja ho han dit per descomptat, quina edat, de quina població vens, quin tipus de programa estàs fent de mobilitat internacional i una mica el que ens puguis explicar de tu. Bueno, em dic Míriam, soc d'Olot. Vaig anar a estudiar a França la carrera de Ciències Humanes. Bueno, són Ciències Socials... i és com una branca de les ciències socials. Vaig estar els 2 primers anys de la carrera a França, concretament a Grenoble, a prop de Lyon i no molt lluny dels Alps. I ara, pel tercer any, he decidit fer l'Erasmus a Berlín. Molt bé, Míriam. Ens pots explicar una mica què és un Erasmus universitari per tots aquells joves que no ho coneguin? Sí, és un programa educatiu europeu que et permet anar a fer un any o un mig any a l'estranger, a una universitat estrangera. Pot ser a Europa, però també hi ha partenariats fora d'Europa. Sé que n'hi ha al Canadà, a Sud-amèrica, i també pel
algun lloc a l'Àsia. I bueno, així pots ampliar els teus coneixements sobre el país i la llengua. Molt bé, Míriam. I com és que vas decidir fer-lo i com te'n vas assabentar? Com em vaig assabentar? La veritat no ho sé, o sigui, era com algo que ja vaig entrar a la universitat ja sent conscient que existia aquest programa. I a part, bueno, en el moment on estàs inscrit a una universitat ja et proporcionen bastanta informació ells mateixos. I per què vaig decidir fer-ho? Doncs perquè o sigui, vaig veure una molt bona oportunitat. Sí que és veritat que ja havia fet una mobilitat pel fet d'haver anat a França a fer la carrera, però no sé, com que no sabia i encara no sé ben bé què vull fer exactament en un futur, vaig pensar, si en un futur no torno a tenir l'oportunitat de fer-ho, doncs potser m'arrepentiré, així que ja Molt que bé, ara tinc Míriam. l'oportunitat, En el ho teu cas, faig. t'has dit que estaves estudiant la carrera a França i que ara estàs a Berlín. Entenem que tens un nivell d'idiomes alt, que suposo que domines el francès per poder seguir la carrera, diguéssim, a França. I ara estàs a Berlín, a Alemanya. Per tant, els requisits que són necessaris per poder-hi participar, quins podrien ser? O sigui, en general o Alemanya? En general i en el teu cas en concret, però sobretot en general per si hi ha joves que estan interessats en aquest programa. Val. Bueno, el que jo sé és que, per suposat, has d'estar inscrit a una universitat que estigui adherida en el programa d'Erasmus i, per tant, vol dir que tingui un acord amb altres universitats del programa i pel primer cicle universitari, que és la carrera, sí que has d'estar almenys el segon any de carrera. Si no, no pot ser el primer any. I després ha de ser d'una durada de mínim 2 mesos i màxim 12, un any. Llavors, bueno, suposo que per tothom és així, però almenys en el meu cas havia d'haver provat el curs anterior. Per tant, tenir una mitjana d'almenys un 5 i per assignatura també una mitjana d'entre el primer i el segon semestre un 5 per cada assignatura. I un mínim de nivell d'idioma, que Alemanya, en el cas d'Alemanya, és obligatori un B1, però recomanen tenir un B2. Un B2. Un B2 amb qualsevol idioma de la Unió Europea, no? Diguéssim. Ah, ostres, això no estic tan segura. Però crec que a nivell europeu seria... bueno, em sembla que seria més aviat B1, l'obligatori. Llavors ja et recomanen per seguir millor el B2. Perfecte, Míriam, moltes gràcies. Llavors, l'altra pregunta és, com funciona? Tu pots triar la universitat, has parlat que hi ha d'haver uns convenis entre universitats, que hi ha diferents països. Aquestes assignatures que tu fas compten dins el teu currículum, dins la teva carrera? Han de ser matèries relacionades amb la teva formació, entenem? Quines Sí. assignatures fas? Les tries tu a la universitat de destí? Sí, o sigui, primer has de mirar quins acords té la teva universitat, amb quines altres universitats de quins països. I pots triar entre 10 universitats. I després, bueno, hi ha com el procés de selecció. Un ordre de prioritats, no? Sí, per ordre de prioritat i preferència, això és entre 10. I després tu, pel teu compte, o sigui, has d'entrar a les pàgines web de cada universitat que està dintre de les teves preferències i tu pel teu compte mirar el seu programa de classes. Molt I bé. Llavors et després... poses tu en contacte amb la universitat de destí, diguéssim. No,
O sigui, hi ha una plataforma, no sé si és així en totes les universitats, però la meva universitat tenia una, crec que sí, però hi havia una pla, hi ha una plataforma i tu fas tot allà fas la teva selecció d'universitats allà i després és com automàticament ja se'ls envia, bueno, primer t'han La d'acceptar petició. la, sí, però el cas és que primer t'han d'acceptar la teva universitat d'origen, les universitats que has triat com a preferència, i després, un cop t'han dit sí, val, correspon als Ja nostres criteris, doncs comprenc. sí, després passa a la universitat d'acollida, diguem, Lingüístic. a l'estranger. Val. Perfecte, Míriam. Llavors, en el teu cas, en quins idiomes estàs anant a classes? En quin idioma es fan? Aquí a Alemanya la majoria és en alemany. Sí que hi ha algunes classes, bueno, sí, el segon idioma en què es fan més classes és l'anglès. I després sí que pots trobar algunes classes, jo he trobat algunes classes en espanyol també, però molt, o sigui, has d'endinsar-te molt a la recerca. Va, No, llavors, no hi en ha. el teu cas, que dius d'alemany, tu havies fet alemany prèviament o la universitat et proporciona cursos d'alemany per poder-te incloure en el moment de l'arribada? No, sí, jo no, en el meu cas ja tenia un cert nivell d'alemany, i de fet, en la meva demanda vaig haver de presentar un certificat de nivell d'idioma, perquè si no, no em deixava, de mínim un B1, si no, no em deixaven anar-hi. I sí que et proposen classes, ja sigui durant el curs i també et proposen un curs així intensiu les 2 primeres setmanes, les 2 setmanes abans de començar les classes, però és molt car, o sigui, valia uns centenars d'euros. No està inclòs dins el programa. No, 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 va a part. Val. Referent a això de les despeses, què cobreix el programa? Quines despeses et financien? I què has de pagar tu de la teva butxaca, diguéssim? Bueno, hi ha diferents beques. O sigui, tu fas la demanda de cada beca i després et diuen ells quina beca et correspon a tu segons els criteris que ells tenen, segons sí, els requisits que ells tenen. I en el meu cas jo rebo una beca és una beca regional francesa, que et financia 90, et dona 95 euros per setmana durant 20 setmanes, però després, o sigui, sí, 20 setmanes seria si et quedessis només un semestre. Llavors, si et quedes tot un any com jo, puc tornar a renovar la demanda. Val. Entenc que la beca la demanes a la universitat d'origen i són ells els que et validen. Sí. Val, perfecte. A nivell d'habitatge, com ho fas, Míriam? Vius en alguna residència, en algun pis? Com funciona? Te l'has buscat tu? T'han ajudat? Jo estic en una casa molt a les afores de Berlín, o sigui, no és ni la regió de Berlín, és a la regió de l'est de Berlín, que es diu Brandenburg, i és just a la frontera entre les dues regions. I o sigui, el meu cas és que la uni sí que quan ja estàs inscrit a la universitat d'acollida, a principis d'estiu, o fins i tot abans de començar l'estiu, no ho recordo molt bé, et proposen també en links amb residències universitàries. I et diuen de tal dia fins a tal dia per fer la demanda, però és molt, o sigui, les places són molt limitades i has de ser molt ràpid. I s'acaben, és que s'acaben superràpid. Llavors jo vaig passar una mica d'això perquè, bueno, vaig pensar, tinc tot l'estiu per mirar i prefereixo estar en un pis compartit amb altra gent. I llavors, bueno, m'hi vaig posar una mica tard i només vaig trobar això, que està, bueno, Perfectament. estic
una hora i mitja de la universitat. Però sí que s'ha de dir que aquí a Berlín has de comptar entre 30 i una hora de trajecte per anar de casa a la uni, o sigui, és A la normal. universitat. Val, està bé tenir un compte també a l'hora de buscar habitatge, tenir un temps prudencial de distància. Perfecte, Míriam. Relacionat amb també l'experiència d'Erasmus, anem recordant que és un Erasmus, tu tens temps lliure per tu, com t'organitzes el dia a dia, a nivell de caps de setmanes, com funciona? Teniu els horaris molt plens, molt atapeïts d'activitats? O sigui, hi ha una part que depèn de tu i una altra que no. O sigui, hi ha les classes. Sí que és veritat que no tinc gaires hores de classe. Llavors, a mi el que em roba bastant de temps és el trajecte de casa a la uni. Però després l'altra part depèn de tu, de quines, si fas activitats extraescolars. Aquí, a la meva uni hi ha molta oferta d'esports, el que està bé, però clar, és l'altra part, o sigui, és la part que depèn de tu de què vulguis, què fas després. Jo en el meu cas sí que he triat algun esport, però bueno, aquestes primeres, jo acabo, no fa molt que he arribat, i aquestes primeres setmanes sí que me les he agafat més en calma, no he fet moltes coses encara. D'adaptació. Sí. I he Molt bé, Míriam. participat a les Llavors... jornades d'orientació de la universitat i Molt bé. això. En el teu cas, ara dius que fa poc que has arribat, què creus que t'aporta? Què creus que una persona li pot aportar una experiència com aquestes de participar-hi? I en tot cas, si totes les coses bones que t'aporta, ho recomanaries a altres joves? Sí, sens dubte. O sigui, jo crec que t'aporta molt, ja, o sigui, molta autonomia, bueno, des del moment que te'n vas sol a un altre país. Pots tenir família o no, però en el moment que no vius amb algú conegut, no, això, t'has d'espavilar. Llavors, autonomia, diria també autoestima. Però, bueno, va una mica lligat, no? Et trobes sol o sola i, bueno, només Veus et que tens a tens tu. tots, no? Sí. Amistats, molts contactes a nivell internacional que et poden servir també per un futur, depenent, sí, per al teu futur professional, qui sap. Coneixements diferents també et pot aportar perquè tu tries les classes que vols fer, llavors són més del teu interès, t'assegures que t'agradaran i no sé, crec que és un punt positiu. I Molt després, bé. sí, per tot això ho recomanaria i, bueno, sí, diria És que una s'ha experiència. d'aprofitar l'oportunitat. Si es té, s'ha d'aprofitar. Bé, Míriam. I ja per anar acabant, quin consell donaries a algú que es plantegi un programa de mobilitat com l'Erasmus, amb el que tu tens ara d'experiència de tot el previ de preparació, més aquest mes d'arribada? El primer consell, preparar-ho amb anticipació, amb bastanta anticipació, perquè sí que hi ha bastantes coses a tramitar i sobretot en el moment que la teva universitat d'origen et diu, mira, tens l'opció de fer Erasmus, has de fer una preelecció de classes, has de fer tot això que he explicat d'anar a entrar a cada pàgina web de cada universitat i porta molt de temps i molta feina. Has de fer cartes de motivació i tot això durant el curs, o sigui, no tens pas vacances. I et pot saturar. Jo tenia companys a França que van començar a fer els tràmits i es van saturar i al final no van enviar cap demanda. Per Perquè tant, sí, ho van fer. paciència, primer de tot, no? Paciència i temps. Sí. Però també, i això que he dit abans, aprofitar-ho, perquè mai saps si en un futur se tornarà a presentar l'oportunitat o no,
I és una gran experiència. I a més, si estàs a la xarxa d'Erasmus, jo crec que t'obre moltes portes i et facilita molt la integració, perquè sempre estàs rebent mails de la universitat, de fer tal activitat, i forçament coneixes a gent. Ja. Molt bé, Míriam, perfecte. Des d'aquí, animar-vos a tots els joves que ens esteu seguint, que ens esteu escoltant, que conegueu el Punt Eurodesk, que hi ha moltes oportunitats de mobilitat internacionals, no només universitàries, sinó que qualsevol jove que tingui interès en aquest tema ens pot contactar i us podem orientar en tot aquest procés, sobretot de la prèvia de preparar, l'oportunitat de marxar. I ens quedem amb la frase que diu la Míriam, no? De sobretot no perdre l'oportunitat, de que és un gran moment per descobrir món, per descobrir-se un mateix i també per acumular experiències i vivències noves fora de la Garrotxa. Míriam, per part nostra, crec que ho has explicat molt bé. No sé si algú dels que ens esteu escoltant teniu alguna pregunta, però per part nostra ho deixaríem aquí i moltes gràcies per ser-hi i per compartir la teva experiència. Només faltaria. Moltes gràcies, Míriam. Ja Ens veiem està. Doncs. demà. Recordar-vos que demà hi ha una nova experiència amb la Maya Bea, que és una jove d'Olot que ha fet voluntariat col·laboratiu a Finlàndia aquest estiu i ens compartirà també la seva experiència. A la mateixa hora, a les 7, aquí en directe. Moltes gràcies per als que esteu per aquí. Bona tarda. Adéu. Adéu a tothom. Adéu, Míriam. Adéu.